La gresca, el ball i la diversió del Carnestoltes han tornat aquest cap de setmana a Banyoles. La ciutat celebrava de nou una de les festes més alegres i participatives, un cop passada la pitjor part de la pandèmia d'aquests dos últims anys. Ho va fer amb un nou format amb diverses novetats que han permès gaudir grans i petits. Per començar, la cita arribava 5 setmanes més tard de la data prevista inicialment, després d'haver garantit que la situació sanitària ho permetia i que el pitjor de la 6a onada de la Covid ja havia passat. Això sí, tot aquest canvi derivat de la incertesa inicial va desembocar en un format atípic, on, per exemple, no hi ha hagut la tradicional i participativa rua de comparses a càrrec de les escoles de Banyoles i de la resta de la comarca. En el seu lloc es va muntar una gran festa de carnestoltes a l'embalat de la plaça de les Rodes, on els 6 centres educatius participants van lluir les seves coreografies i les seves disfresses davant la resta d'assistents. La tarda es va completar amb música que va fer ballar grans i petits. També es va modificar la nit de festa per als joves que tradicionalment es duia a terme el dissabte i que enguany es va avançar divendres per qüestions logístiques, ja que diumenge hi havia a la ciutat la celebració de la 27a mitja marató del Pla de l'Estany. Després dels versots de les gàrgoles de foc, l'acció es va traslladar a l'embalat de la plaça de les Rodes, on joves i no tan joves van poder moure el cos i passar-ho bé amb un Just Dance i les actuacions de la Monte Carlo i de la Banda Neon. Actes amb moltes novetats, però que van garantir la recuperació del Carnestoltes amb una bona participació. Defugiré tòpics, no? Com dir, un balanç molt positiu, aquest tipus d'expressions, no? Que són inevitables davant d'aquestes preguntes, i simplement et limitaré a dir, el millor balanç és la imatge de la plaça de les Rodes plena vessada d'adolescents i de joves a la nit del divendres, i la imatge d'aquest mateix embalat de la plaça de les Rodes ple a vessar de famílies, de mainada la tarda del dissabte, no? Per tant, demostra d'una banda que probablement no ens equivocàvem massa al prendre les decisions i els canvis que vam impulsar de cares a aquest any 2022, i de l'altra una cosa que és evident, que és que la gent en tenia moltes ganes. L'única creu de la moneda va ser la segona milla fantàstica que s'havia de dur a terme dissabte al matí. L'activitat es va haver de cancel·lar per manca d'inscripcions suficients.